Som l'alumnat de segon i us volem ensenyar un projecte que tenim preparat fa molt de temps per ajudar l'ONG Open Arms. El projecte consta en crear un mercat medieval a Sant Andreu de Llavaneres el 8 d'abril per tal de recaptar fons econòmic per a l'ONG Open Arms. L'objectiu de l'ONG Open Arms consisteix en ajudar a gent que fuig dels seus països en situacions pèssimes per tal de donar-los una segona oportunitat a un altre lloc. Busquem participació, cohesió i germanor per tal de donar suport des de terra ferma i protegir les vides de les persones en situacions de vulnerabilitat que fugen dels seus països per culpa de conflictes bèl·lics, persecucions constants i pobresa. En aquest mercat hi trobareu informació de l'edat medieval, jocs, paradetes diverses i música en directe que interpretarem tot l'alumnat de segon de l'ESO. Us esperem a Sant Andreu de Llavaneres de 9 a 1 de la tarda, el divendres, dia 8 d'abril, amb molt d'entusiasme al Parc de Cal Alfarú. Per una societat integradora i respectuosa, amb compromís davant la injustícia social. Recordeu, cap persona a la deriva. Cap persona a la deriva. Cap persona a la deriva.